Tenim un projecte de futur per Menorca. Som l'únic projecte fet a Menorca, projecte de Menorca i que ret comptes directament amb els menorquins. Donant suport a la indústria, a l'agricultura, a una oferta completa de formació professional i a l'economia del coneixement. Tenim molt clara una idea i és que una bona ocupació és sinònim de més repartiment, de més justícia social i, en definitiva, de manco desigualtats. Apostam per gestionar des de Menorca l'impost de turisme sostenible. El sector turístic, el món turístic, és el motor de l'economia de Menorca. Sabem que és importantíssim. Nosaltres volem que Menorca sigui una destinació turística única. L'educació és la base de tot. Defensam l'augment anual d'un 10% del pressupost d'educació perquè volem més professors, volem més qualitat, volem més equitat, volem una millor educació 0-3, volem més beques, volem competència digital i volem domini de llengua estrangera. Volem establir un sostre de places turístiques, volem regular l'accés en transport col·lectiu en els espais naturals més fràgils, també dimensionar la capacitat dels amarraments de ports i els fondejos. El millor que té Menorca és, sense cap dubte, el territori protegit que tenim. Nosaltres, la Menorca que projectam, la veiem com una Menorca amb energia neta, un model energètic descarbonitzat, facilitant el procés de transició cap a un 85% d'energies renovables en la generació elèctrica amb l'horitzó del 2030. Si en qualque cosa som intolerants, n'hi ha una que sí que ho som, i és en la desigualtat. Nosaltres apostam per augmentar la despesa social, així podrem garantir l'atenció que es mereixen la nostra gent gran, discapacitats, dependents, amb més habitatge social i també podrem lluitar contra la pobresa energètica i infantil. Defensam la reducció de les llistes d'espera, la millora de la qualitat en l'assistència sanitària, a partir de l'ampliació d'infraestructures, reforma del Mateu Orfila i de contractació de més professionals. Millorar el transport aeri sanitari i l'allotjament dels acompanyants, com ja hem fet durant aquests 4 anys. Reclamam la declaració de servei públic amb els vols a Barcelona, València i Madrid. La connectivitat és clau dins un territori insular. Disposar de bones connexions aèries amb preus i freqüències adequats i garantits ens permet estar connectat amb el món i dur a terme totes aquelles coses que, com a ciutadans, tenim el dret a poder dur a terme. És clau que les nostres institucions tinguin control damunt dels ports i els aeroports de Silla per poder garantir que se'n faci una gestió adequada. No prioritzi la rendibilitat davant el que són les necessitats de mobilitat dels ciutadans i sobretot també per fomentar l'economia de les illes. La nombra 10, cada un hi pot afegir aquella que considera que hi falta. Segur que n'han deixat de coses importants. I a més voldrem que ens els retorneu. Nosaltres ja hem demostrat que som imprescindibles a Menorca i en el Parlament i ara hem de demostrar que som imprescindibles a Madrid. Tenim projecte, som futur i amb tots vosaltres és possible dur-ho a terme. Perquè, com va dir, he d'acabar sempre amb uns versos, com va dir el poeta Antoni Moll Camps, volem la glòria i el risc inaugurats fa 10 centúries de ser qui som i de gaudir-ne lliures. Moltes gràcies, ànims i endavant!